Benvinguts a una nova entrevista del cicle d'entrevistes que estem fent als candidats a l'alcaldia a les eleccions municipals d'enguany. I avui és el torn d'Álvaro Benejam, candidat del PP, a qui li agraïm molt que ens atenga. A vosaltres. Sempre fem l'entrevista en dos blocs, un més de com arriba la candidatura, com arriba el candidat a les eleccions, i després parlarem una mica de programa. El primer que m'agradaria saber és una mica com has estat escollit cap de llista i en quins criteris s'ha acabat definint el conjunt de la llista. Bé, doncs una mica... Quasi bé, a part que la Junta, evidentment, ho ha aprovat, la Junta del Partit Popular de Sant Cugat ho ha aprovat i després s'ha elevat als òrgans del partit, a mi m'agrada més explicar la part una mica d'inèrcia, és a dir, quan el Jordi Carreras, que era l'anterior president de Sant Cugat, del PP de Sant Cugat, doncs va deixar el càrrec, jo com a secretari general vaig assumir la presidència per estatuts, no? I en aquell cas després vam fer una junta que va ratificar aquest càrrec, i en el cas de la candidatura doncs ha passat el mateix, o sigui, ha sigut una mica per inèrcia i després perquè tothom a la Junta del Partit Popular de Sant Cugat doncs ha confiat en mi, no? A l'hora d'aprovar aquella candidatura per unanimitat que va ser, va confiar en mi i bueno, estic molt orgullós de que va ser per unanimitat aquella, doncs, aquell nomenament. No? Acabem de passar unes eleccions generals, heu tingut un resultat a Sant Cugat que us situa una mica per sobre del 4%, molt a prop de Vox. Això creieu que es pot traslladar a les municipals? Bueno, jo diria que és Vox que està molt a prop de nosaltres, però, però perquè nosaltres estem per sobre, però o sigui, sí, bueno, jo crec que extrapolar el resultat de les generals a les municipals sempre és complicat, o sempre és, segurament no serà exacte el resultat, per tant nosaltres creiem que encara hi ha el resultat que hi ha hagut a les generals, que el Partit Popular ha sigut el segon partit més votat a Espanya, amb uns resultats pitjors del que es voldria, no? però sent el segon, aquí a Sant Cugat creiem que podem intentar assolir el 5% i que ho aconseguirem. Ho dic justament perquè en un resultat tan igual, evidentment la barrera del 5%, però també per un tema de distribució, diguem, dels... Sí, clar, és evident que si Vox té vot que era tradicionalment del Partit Popular i es queda doncs, amb un 2%, amb un 3%, amb un 4%, no ho sabem, ens farà mal, però creiem que nosaltres aquí som el vot útil del centre-dreta de Sant Cugat i per tant ja portem una inèrcia i portem un treball, una feina molt ben feta des de fa molts anys que creiem que ens ha de portar a assolir aquest 5% o més. No? Què vol dir vot útil del centre-dreta? Bueno, vot útil vol dir que si hi ha doncs, més d'un partit que ofereix unes polítiques similars en algunes qüestions, diferents amb altres, però amb unes que molta gent a Sant Cugat s'identifica, que són molt concretes, i hi ha aquesta dualitat d'oferta, la gent pugui escollir l'oferta que més pes tingui, no? que més solidesa tingui, no? I creiem que són nosaltres. Darrerament hem vist que has estat especialment actiu en alguns vídeos, fins i tot a les xarxes, amb el tema de la simbologia. Sí. Per què has decidit ara posar-te en aquesta tema? Perquè ja fa temps que tenim pancartes... Sí, bueno, no, és que he estat més actiu de forma, és a dir, de forma personal, perquè actiu políticament ho he estat sempre, no? I ja nosaltres ens queixàvem quan hi havia doncs, el que nosaltres enteníem que era una no neutralitat de l'espai públic per part de l'equip de govern, ja ho van fer pels canals que s'havien de fer, els administratius, ja ho van fer pels canals judicials, encara que coses van lentes als judicis, doncs no van arribar eleccions i aquella demanda va quedar parada perquè evidentment va començar a operar la llei electoral i llavors van fer servir els canals electorals, no? Que de la llei electoral. La Junta Electoral va determinar que en aquell cas s'havien de treure els símbols. Com no va ser atesa aquella ordre de la Junta Electoral per part de l'equip de govern de l'Ajuntament, o algunes persones que treballaven dintre de l'Ajuntament se la saltaven, simplement perquè creien que havien de reivindicar el que ells pensen, doncs primerament jo vaig treure aquells papers, perquè crec que ho puc fer, si no és l'equip de govern qui ho fa, l'alcaldessa, sinó uns treballadors, doncs jo també treballo a l'Ajuntament, jo també ho puc treure, no? Si crec que això envaeix l'espai públic i vulnera el principi de neutralitat. I a més, després vaig posar, com ho van tornar a treure, o a posar, perdó, jo vaig posar uns papers
de la meva, no? De la meva llibertat d'expressió, no? Argumentant aquesta llibertat d'expressió que ells diuen que tenen, doncs jo també la tinc, vaig posar uns papers que van durar ni 2 hores a la porta de l'Ajuntament. Per tant, aquesta llibertat d'expressió, evidentment, o serveix per tot o no serveix per ningú. Realment és tan important aquest tema de cara a les eleccions municipals? Bueno, jo crec que és important sempre, perquè o complim tots la llei o no la complim, no? I per tant, com això opera per tothom, tothom ha de respectar la llei. Sí que és veritat que a algú li pot semblar que això vulnera la llibertat d'expressió, però igual d'important és pels que es treuen que pels que els posen, no? Evidentment, doncs, si hi ha una persona que insisteix en posar-los, vol dir que per ell és molt important. Jo el que estic fent és intentar mantenir la neutralitat a un espai públic, no posant els meus símbols, no? I és molt diferent això. Més enllà del debat purament dels símbols, quines coses més hauria de canviar l'Ajuntament en quant al debat nacional? Home, és que clar, l'Ajuntament és de tots, no? L'Ajuntament és una entitat que existeix per tothom. I per tant, al marge de qui la governi, que evidentment seran persones que provenen de partits o d'ideologies polítiques i que es presenten en les eleccions i guanyen, no? Clar, al marge d'això han de governar per tots, no? I per tant, certa neutralitat o una neutralitat ideològica dintre de l'Ajuntament en la funció pública de servei públic l'han de mantenir, encara que facin les polítiques que el seu programa electoral demanava, no? Però clar, és que l'Ajuntament és de tots i tots ens hem de sentir identificats amb aquell Ajuntament. I a més hi ha unes lleis que circumscriuen totes aquestes polítiques que es poden fer i les que no, no? I per tant ens hem d'ajustar tothom a aquestes regles. Clar, si alguns no ho fan, doncs els altres es sentiran legítimes per no fer-ho també, no? I aquesta, jo crec que entrem en una dinàmica molt complicada. Però volia dir, a banda de símbols, quines altres coses està fent el govern actual que van en contra d'aquesta neutralitat institucional? A vegades no. Critica, per exemple, algunes subvencions. Sí, nosaltres ens queixem que hi ha una subvenció molt concreta, per exemple, que és la de l'AMI, no? De l'Associació de Municipis per la Independència. Nosaltres creiem que l'AMI és una associació política. I jo crec que a ningú se li escapa, no? Que és una associació política que diu que és de municipis. Jo crec que no és de municipis, és d'equips de govern que pertanyen a partits concrets que són independentistes. Bueno, i es volen, o fiquen a Sant Cugat, ens fiquen a tots en una associació independentista. Bueno, jo crec que això no correspon, i a més, se li està donant diners, perquè se li donen 8.500 euros l'any a aquesta associació que no sabem per què serveixen. I per tant, el que s'està fent és financiar l'independentisme des d'una administració pública. Que això està regulat per una llei. Hi ha una llei que diu que les idees polítiques es financien des de l'administració pública d'una manera molt concreta, i d'allà no et pot sortir, que és la financiació dels partits polítics. Aquesta associació, si vol tenir financiació pública, ha de constituir-se en un partit polític. Si no, no pot ser. I per tant, aquest emmascarament via cultural d'una associació que fa política, doncs a mi em sembla molt malament. I que l'AMI via cultural? Sí, bueno, no sé si és via fet, cultural, no? O no sé com està justificat, perquè no tenim la informació. És que no ens I et sembla que la d'Òmnium també és així? Perquè sí que en el conveni, sí. Com a mínim, són activitats culturals el que realment es recull. Clar, sí, sí. A la d'Òmnium sí que està molt clar, perquè ells tenen ja com a programa una activitat, com a estatuts, una activitat cultural, no? No política. Ara mateix jo crec que fan més política que cultura, no? Però bueno. Bueno, ara ja han anunciat que ells ja no acceptaran més. Han anunciat, però bueno, la subvenció l'han tingut, clar, durant molts anys. Però per any, com a mínim, diuen que ja no. En el cas de que això canviara i ells volgueren seguir tenint-la, el Partit Popular no estaria d'acord en que s'atorgara. No, jo crec que no, mentre continuïn fent política. Si fan política, doncs que es financiïn ells mateixos, no? Com fan altres entitats. Un dels grans temes del mandat ha estat la seguretat i l'augment de robatoris a la ciutat. Vosaltres vau ser dels primers partits en demanar un augment dels efectius policials, tant de Mossos d'Esquadra com de policia local. Però què hi ha més enllà de la policia? Ja sabem que el Partit Popular aposta per això, però què més es pot fer? Home, com a poder fer, es poden fer moltes coses, però la principal i la més efectiva és augmentar els agents de la policia local. Evidentment, quan més agents hi ha al carrer, quan més agents hi ha al carrer, menys possibilitat tenen els lladres d'acampar per la ciutat sense límits ni ningú que els hi posi impediments. Evidentment, també funcionen altres mecanismes, com per exemple la tecnologia, també les càmeres de seguretat que hi ha a molts llocs del municipi i que n'hi haurien d'haver més, el dron, per exemple, però jo crec que un dron que pot ser efectiu, és molt menys efectiu
que dos agents, eh? O sigui, per mi i per un cos similar. Per tant, són qüestions que, o una cosa o l'altra, no? Perquè, però hi ha altres mecanismes també que es poden fer servir a nivell administratiu, com fomentar el comerç local perquè hi hagi més activitat als barris, perquè el centre està més controlat, no? Hi ha més vida, però als barris ja a la nit doncs, hi ha poc moviment, hi ha zones de penumbra, que no hi ha ningú, no hi ha llum. Il·luminar també pot servir per doncs, una mica reduir aquesta solitud d'algunes zones, aquesta obscuritat. Bueno, hi ha diverses mesures, però i també no només posar agents de policia local, sinó també la figura dels serenos, que hi ha municipis que ja l'han implementat i que nosaltres creiem que seria una bona manera de començar i no necessàriament han de ser agents formats de policia. Què penses dels agents cívics? Penso que és una bona mesura, penso que serveix i penso que tindrien d'haver més. És a dir, crec que pel tema de la seguretat seria una bona mesura augmentar els agents cívics i a més ampliar les seves funcions també posant agents cívics a la nit. Parlem ara d'un altre dels grans temes de mandat, que és l'habitatge, pujant molt el preu de lloguer, hi ha gent que denuncia que està sent exclosa de la ciutat directament. Sempre que es parla d'habitatge en l'Ajuntament, el que ens trobem és que tenim una ciutat gairebé completa i, per tant, poques noves promocions es poden fer, no? Bueno, jo crec que no. No? Jo crec que el que sí que està més o menys complet, encara que no al 100%, és el sòl. És a dir, tenim sòl per poder fer més pisos? Sí, però poc. Ja estem arribant al nostre límit territorial de sòl, però es poden fer més pisos no només a on ara mateix hi ha camps, però que siguin urbans o urbanitzables, però també podem remodelar el centre perquè també al centre hi puguin haver més habitatges, no? És a dir, el centre o la conurbació del centre. No? Això vol dir densificar o com més traslladar? Jo crec que es podria densificar alguna zona que està poc densificada respecte a altres. I ho dic per les limitacions que tenen algunes zones concretes de plantes o inclús de metres quadrats. No? I per tant jo crec que amb això es podia afinar una mica, encara que evidentment la prioritat és no carregar tant el centre com altres zones que es poden... Aquí tenim moltes zones on hi ha cases unifamiliars, no plurifamiliars, i per tant aquí tenim camp per córrer. És a dir, podríem anar modificant zones. El que passa és que això... Fer una promoció d'habitatge públic depèn de l'Ajuntament, perquè el terreny és seu, posa els diners i fa l'habitatge. En canvi, un tema de densificació implica molts més actors. Sí, sí, però ja s'ha fet a altres llocs, per tant, possible és. Li he fet a tots els candidats un repàs a algunes de les mesures que s'han pres sobre habitatge, que és mandat per saber què n'opineu. La primera és la mesura del 30%. Sí, jo crec que no és una mesura doncs, adient. Perquè obligar els promotors i a més els que ja tenen i els que som ja propietaris d'un solar que l'han comprat a un preu concret sense tenir en compte que havien de donar un 30% a l'Ajuntament dels pisos, doncs això farà molt mal i implicarà que alguns promotors no construeixin. I jo crec que en aquest cas això el que fa és, o el que demostra és que hi ha hagut una política erràtica en temes d'habitatge, perquè aquesta funció la tindria de fer l'Ajuntament, via Promusa, per exemple, però com no ho fa, doncs ho fa obligant els promotors privats a donar un 30%. A Barcelona el que ha passat és que molta activitat constructiva d'habitatge privat s'ha parat per no tenir d'assumir aquest cost que moltes empreses no poden assumir, simplement, i saben que si construeixen allà no podran assumir aquest cost. I no ha millorat la política d'habitatge o la situació de l'habitatge a Barcelona. I és la mostra, no? És el que demostra que aquesta política no és correcta i que s'han de trobar altres maneres. El pla d'acció de Promusa? Sí, el pla d'acció de Promusa és molt ambiciós. El que passa que amb aquests plans, el que passa després de la realitat és que no es compleixen, no? I per tant, com ja tenim tenim plans per tots els gustos aquí a Sant Cugat, fets pel govern i per l'equip de govern municipal, ja el que estem és una mica farts és d'estudiar plans i que després no es compleixin, no? I per tant, el que demanaríem primer és que es compleixin els plans si nosaltres no governem. I si governem, el que farem és dur a terme aquells plans que s'han aprovat o els que fem de nous. L'índex de referència del preu del lloguer. Sí, bueno, és una mesura que jo crec que pot funcionar sempre que es faci sense limitar l'autonomia a lo bèstia. Vull dir,
el mercat jo crec que ja s'autoregula. I en aquest cas aquí a Sant Cugat s'autoregula d'una forma, o comparat amb altres municipis, tenint uns preus alts en determinades zones més alts i en d'altres menys, però tenim en general uns preus alts. Però és que clar, aquí a Sant Cugat tenim uns nivells de vida més alts que altres municipis. I al final tot va acorde una cosa amb l'altra. No? El que creiem és que els índexs de referència han de ser això, de referència, però no obligatoris. És a dir, no ha d'haver ni bonificació ni sanció al seu voltant. Bueno, bonificació sí que són partidaris de posar bonificació, sanció no. D'acord. Tenim dos òrgans que tenen un cert element participatiu, d'una banda és l'Observatori Social de l'Habitatge i l'altra la Taula Local d'Habitatge. Uh-huh. Com penses que han funcionat? Bueno, a mitges. Han fet feina, però no hem arribat a fer-los productius de veritat. O sigui, al final aquesta feina no ha sigut productiva i jo crec que és per una manca d'interès o de voluntat de l'equip de govern. Hem de canviar alguna cosa als serveis socials en matèria d'habitatge? Sí, hem de dotar-los de més eines i de més pressupost. Aquí tenim diners posats a coses que a mi em semblen increïbles, com per exemple tenir un departament de comunicació del propi ajuntament que costa més d'1.300.000 euros l'any, entre despeses que hi ha d'aquell propi departament, sous i cotitzacions a la Seguretat Social i tal. Clar, em sembla una barbaritat, simplement per fer autobombo de l'equip de govern, no? De Convergència, al final, que és qui governa. Clar, aquests diners no estarien millor aplicats a una política d'habitatge, per exemple, una part, una altra part a manteniment de carrers, una altra part a serveis socials, doncs sí. I abans, quan hem fet l'altre vídeo, comentaves que també cal replantejar Promusa de cap a peus. Sí, és que Promusa, el pla de Promusa, no? El pla de negoci de Promusa, que és una empresa, i per tant té un pla de negoci, ha de tenir en compte també els canvis cíclics de l'economia. No? I la falta de previsió, quan ja sabíem tots, jo soc regidor des de fa 8 anys, sí. Quan ja es veia venir a l'any 2011 que la crisi seria molt pitjor del que es deia, no es van prendre mesures, i ho vèiem. I nosaltres vam fer propostes d'estalviar despesa a Promusa, donat que es veia que no podia construir perquè no tenia ni finançament bancari ni recursos propis per poder construir pisos de protecció oficial, ni de venda ni de lloguer. I com ho vèiem, ja vam demanar que es prenguessin mesures per estalviar, per poder refer Promusa una mica més abans del que va passar després. No? I no es va fer. No es va fer, i avui tenim les conseqüències d'aquella política, perquè ara no hem pogut aprofitar tot el cicle alcista, i ara que ha entrat el govern del PSOE i ja una mica abans d'aquestes eleccions, el cicle ja s'està acabant i anem de cop, o sigui, sembla que anem cap a una recessió, i per tant no hem pogut aprofitar aquest cicle alcista per fer més pisos de protecció oficial de venda i de lloguer. Mm-hmm. Corrupció i transparència. Què pot fer l'Ajuntament perquè no torni a passar una cosa com la del Parc 3? Home, aviam, bona pregunta. Ja s'han fet coses, perquè en el seu moment això va ser tan sonat que els partits de l'oposició van fer propostes i ens vam implicar molt en el tema de les licitacions públiques d'obres i tal, però encara així el govern ha fet com si continuessin governant sols, no? Amb majoria absoluta, cosa que creiem que és un error i que ha fet que nosaltres continuem amb aquestes sospites de que no s'estan fent bé les coses, amb el contracte de Sorea, amb les concessions de pàrquings, amb les licitacions d'obres que han hagut després, que han sigut algunes d'elles adjudicades a empreses que estaven tan bé relacionades amb el 3%, com Teico, per exemple, que són coses que s'han tingut de rectificar. No ens han donat tota la informació a nosaltres com a partits de l'oposició quan hi han hagut les licitacions. Bé, i tot això doncs, el que fa és que nosaltres vulguem, si arribem a governar, a posar ordre en tot això. A nivell territorial tenim una plataforma a la Floresta que demana una AMD passant primer per un Consell del Poble. Això ho compartiu? No, en principi no, perquè creiem que el que s'ha de fer és governar bé, no? Des de l'Ajuntament. I si anem partint totes les responsabilitats administratives a microorganismes, al final per algunes coses seran positives, per altres coses seran negatives. Nosaltres creiem que les coses negatives que tenim avui dia
es poden arreglar sense tocar aquesta estructura administrativa de repartiment de competències que existeix actualment. Bueno, aquestes estructures que tenim ara jo crec que funcionen, encara que se li pugui donar una mica més de valor al que proposen, per exemple, l'Ajuntament, no? Perquè fins ara hi havia mecanismes, o no hi havia mecanismes, per traslladar a l'Ajuntament les propostes que es fan des dels barris, no? Des dels consells de barri, que són uns consells que haurien de funcionar molt millor del que funcionen i fins ara no se'ls ha prestat l'atenció que mereixen. I Vallpiner de Bellaterra s'han d'annexionar a Sant Cugat? Bé, és l'eterna... doncs mira, no ho sé, jo crec que nosaltres estem bé amb els límits territorials que tenim i si Bellaterra o Vallpineda demanen incloure Sant Cugat, doncs jo crec que s'hauria de demanar primer, o s'hauria de decidir en el moment que arribi aquesta petició, però de moment crec que els municipis de Cerdanyola i de Molins tenen molt a dir sobre aquesta qüestió i per tant crec que són ells el que han de decidir a veure què volen fer amb aquests barris. No? Coneixes un document que ha fet la xarxa Economia Solidària a nivell de Catalunya amb 15 mesures per al foment de l'economia social i solidària als municipis? Sí, no l'he estudiat, però tinc notícia de que existeix i jo crec que segurament té aportacions molt vàlides i d'altres potser no tan vàlides des del nostre punt de vista, però és una qüestió que sempre s'ha d'estudiar. Sí. Hi ha una concreta, que és molt interessant per a Sant Cugat, tenint en compte que se'ns ha acabat el contracte de l'aigua, que diu que serveis públics com l'aigua haurien de ser de gestió pública amb gestió comunitària, és a dir, que la ciutadania tinguera com un grau d'implicació en aquesta gestió. Això bé, com ho veus? Jo crec que no ha de ser necessàriament així. És a dir, crec que afirmar categòricament que això estarà millor gestionat d'aquesta manera no és del tot cert. Jo crec que les economies d'escala que fan servir les empreses que es dediquen a gestionar aigua i altres serveis municipals, serveis a la ciutadania, fan servir aquesta economia d'escala i, per tant, el cost que té per les arques de l'Ajuntament és inferior al que tindria si estigués gestionada per cada ajuntament en concret. No? En el nostre cas, el que vam demanar amb una moció que va presentar la CUP, que nosaltres vam estar a favor, és que s'estudiés el cost de l'aigua, el cost de la gestió de l'aigua, el cost d'aquest servei, prestat per una empresa privada, en comparació al que costaria si es prestés des de l'Ajuntament directament, si aquest servei el donés l'Ajuntament directament. Encara no tenim aquest estudi perquè des de l'equip de govern s'han posat totes les traves possibles perquè no el tinguem i arribés les eleccions, no? Que és el que ha passat. Però aquest estudi s'està fent i estem esperant que ens donin el resultat. Jo crec que sortirà, que seria més car si ho fem des de l'Ajuntament que si ho fa aquesta empresa privada que ho fa actualment o una altra. No? La concessió s'acaba d'aquí molt poc, al juny, si no recordo malament, del 2019, i per tant, ara mateix el que estem fent és treballar amb aquesta empresa sense... Bueno, o a punt d'acabar la concessió, però com no podrem renovar-la abans de que acabi, treballarem sense concessió, habilitant els mecanismes administratius que facin falta fins que hi hagi una nova licitació, si és el cas. No? La plataforma Pensionistes té un llistat de reivindicacions en clau local, més enllà de la reivindicació de les pensions a nivell estatal. No sé si les podeu mirar i si ho fas propi també al programa del Partit Popular. Algunes coses sí, altres no. O sigui, amb la plataforma dels pensionistes ja vam tenir un debat fa un temps, hi va haver un debat públic, i a més, converses i tal, que bueno, demanen coses que jo crec que a vegades... Hi havia una cosa que em va sobtar molt, no? Que demanaven, que era eliminar els topalls, no? per rebre pensions, topalls de cotització, perquè cotitzessin les persones, perquè continuïn cotitzant sense límit les persones que cobren més de, no sé si són 2.000, 3.000 euros al mes. No? Jo crec que això és... contraproduent, perquè el que faria és tenir un cost molt més alt per a les empreses aquestes cotitzacions de persones que cobren un sou superior a 2.000 o 3.000 euros. No? I per tant, tenir d'ingressar molt més i no sortir a compte tenir determinats treballadors. I per tant, deixarien de cotitzar per aquests imports. I aquests topalls, que en aquell moment hi havia molta gent en aquella trobada que vam tenir, que no sabien a què responien, doncs responen a això. A que tindria efectes perniciosos per al mercat de treball. I per tant, per això existeixen. Però era una mesura concreta que a mi em va sorprendre que ho demanessin i que ningú alcés la veu per dir no, això seria pitjor encara. Però hi ha altres mesures que sí que les trobem adients, encara que el tema de les pensions jo crec que és un tema d'estat i que els partits
en sentit d'estat, han de pactar una solució definitiva perquè no hi hagi vaivens a l'hora de les actualitzacions de les pensions. Molt breument, perquè ens doni temps a tractar-ho. Hem tingut també un ampli debat sobre mobilitat. Quines serien les línies per a millorar la mobilitat al municipi? Bueno, en fi, aquí, de bones a primeres, el que diria és que el pla de mobilitat que tenim vigent no s'ha complert. O sigui, l'equip de govern no ha donat compliment a una cosa aprovada i, a més, que va costar d'aprovar molt, molt. Hi havia coses en aquell pla d'equipaments de mobilitat que nosaltres no acceptàvem, per això vam votar en contra, com era la vianetització de l'Avinguda Cerdanyola, per exemple, o la del carrer on tenim nosaltres la nostra seu, no? Aquí al davant, a Francesc Moragas, però hi havia altres que sí que eren necessàries. Doncs al dia d'avui creiem que moltes coses que eren necessàries no s'han fet i altres que no eren necessàries sí que s'han fet. No? I a més algunes d'elles tenien inclús una oposició veïnal molt forta i encara així s'han fet. Vull dir que al final els temes participatius doncs, els fem servir quan ens interessa, no? Per part de l'equip de govern, doncs jo no estic d'acord amb això. Creiem que fa falta inclús altres mesures que nosaltres hem proposat, de coses concretes, no? Mira, al carrer no sé què, doncs hi ha un problema de mobilitat perquè a l'altre carrer venen cotxes per allà, bueno, propostes que hem fet concretes de llocs concrets on hem detectat problemes i l'equip de govern no ha fet mai res. Ens han dit, bueno, ja ho mirarem, sí, i després no es mira res, no? Doncs nosaltres creiem punts negres a la ciutat que, de mobilitat que no s'han tractat, no s'han resolt i a més s'han posat altres problemes a sobre, com per exemple el nyap que es va planificar allà a l'hipòdrom per passar el carril bici pel mig. No? Creiem que a vegades es fan solucions d'aquestes sense calcular ben bé el cost o les conseqüències d'aquesta planificació i es cometen molts errors. Canviaries alguna cosa del model cultural de Sant Cugat? Ampliaria el model cultural. És a dir, nosaltres el que volem és que l'oferta sigui més àmplia i sigui per tots els públics, no només per alguns, que nosaltres creiem que hi ha una falta d'oferta per a determinats sectors de la població de Sant Cugat. Per tant, nosaltres el que faríem és ampliar-la. Quins sectors estàs pensant que no tenen? Bueno, aquí hi ha una configuració social a Sant Cugat que és una mica tots els públics, no? La gent que li agrada més activitats culturals al carrer, la gent que li agrada més activitats culturals indoor, per dir-ho d'alguna forma, la gent que li agrada més a la nit, la gent que li agrada més al dia, els públics més grans, els públics de mitjana edat, els públics de nens, no? Clar, tot això, adolescents també, i jo crec que hi ha oferta suficient per a alguns col·lectius, però hi ha altres col·lectius que no tenen oferta. I hem rebut queixes sobre aquesta qüestió. I nosaltres mateixos ho veiem, no? O sigui, és bastant evident. I una última qüestió molt més pragmàtica. Tenim 12 candidatures, que en són un munt. Segurament no entraran les 12, però en tindrem moltes al ple. Sí. En qui pactaríeu, en qui no? Bé, mira, prefereixo no dir-ho perquè la cosa està tan complicada ara mateix a l'espectre polític que nosaltres... difícilment ens trobarem amb aquesta situació de tenir de pactar amb algú, però si es donés el cas, ja veuríem que seria el millor, perquè nosaltres la nostra principal inquietud és que Sant Cugat estigui ben governada. I si podem arribar a un acord amb algun partit perquè Sant Cugat estigui ben governada, i a més, o sigui, que l'Ajuntament atengui totes les necessitats obligatòries que té i de les no obligatòries les exerceixi d'una forma coherent i sense polititzar la vida pública, polititzar vull dir doncs, ja, del que hem parlat abans, de símbols, etc. Si governa per tothom, llavors podem arribar a acords amb qualsevol, et diria, encara que evidentment serà impossible amb algunes forces polítiques que el que prioritzen és doncs, l'independentisme i els símbols i tal. Bueno, nosaltres no estarem per això, nosaltres estarem per gestionar ben gestionada la ciutat. Doncs molt bé, Álvaro, moltes gràcies per haver-nos atès. A vosaltres.